amb el número 9, el Coco de Taradell amb el 22 i l'altre porter és Sergi Moliner de Noia. Punts, a punt de començar el partit, serà l'equip local, avui jugant com a visitant, però l'equip local. Ruiz mit Ballspielen, das Nachteil, muss dann die aufpassen wieder mit der Konter. Volterra kommt zu schnell raus, das wird so sehr gefährlich sein. So, weiter so, bis jetzt ein ganz gutes Spiel. Hier kommt das Tor von Jordi Burgaya. Este Tor von Voltregà, tècnica, acció. El joc estàtic que ha començat a banda a banda les ocasions. Estan atacant ara. Quan marca el segon. Per l'equip local, pel Wolfson, té algunes dificultats en sortir. Amb la bola controlada des de l'àmbit de joc, el llançament ara de Vida, bona aturada de Pau Nuevo. Miquel, la sensació és que el Voltregà està dominant, però que tampoc és un partit senzill, quan ara el gol d'Àlex Rodríguez. Faltarà 3 minuts, el Watson que ho intenta, xut del número 5, Andreu que no tinga l'alineació. César Torres. I en la contractat d'aquest xut, doncs ha arribat el quart gol. Primer gol del Watson en aquest partit, el gol que seria de moment de l'honor als minut 4 d'aquesta segona part. Sebastián Haas, la jugada cap a l'interior de l'àrea, la recuperada Àlex Rodríguez. Rodríguez, la passada per Montcalli, el rei, que va passar el segon pal, el llançament de l'Aleix Moles i el gol, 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 gol del Club Patí Voltregà. Gaia i pilota el pal una enèsima vegada. També és veritat que, doncs, última jugada pel... i gol, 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 gol. Gol del Voltregà en jugada. Regidor. Xipte Toa, 13 segundes, no, no, plus, no, mal, en acció, gol, sonitai, drai, mal.